Parada a la gleva, el temps just per esmorzar. Santuari de la Mare de Déu de la Gleva. Deixem enrere el Bages per endinsar-nos en el Berguedà. Arribats a la capital del Berguedà, Berga, salvem els 1.200 metres per conquerir el Santuari de Queralt. Berga es va convertint en una excel·lent vista panoràmica. Ja som al peu del santuari, lloc on agafarem el funicular. El funicular té una capacitat per a 10 persones. Pujar-hi és còmode i divertit. Els pelegrins gironins fem cua per pujar a aquest singular vehicle. Els pelegrins més agosarats fan a peu el camí de pujada. Cap amunt. Abans, però, de posar els peus en el santuari, recordem les capelles que hi ha a Queralt. La capella de la Cova de la Troballa de la Mare de Déu de Queralt la visitarem directament. La capella de la Sagrada Família. La de Sant Antoni, la de Sant Ignasi, de Sant Joan, de Sant Marc, la capella dels Dolors, la de Sant Jacint i la de Sant Jaume. Façana de l'església i campanar. El primitiu santuari fou construït el 1386 pel mercader berguedà Francesc Garreta. El retaule és obra de Jaume Sugranyes de Vic. La imatge, talla de fusta d'uns 50 centímetres d'alçada, representa la Mare de Déu asseguda. Amb la mà esquerra agafa el seu fill dret damunt del genoll. El nen sosté un llibre amb la mà esquerra i beneeix amb la dreta. La mare sosté una oreneta, el símbol de Queralt, i el seu peu esquerre trepitja una mostela. El temple va ser profanat i incendiat el 1936. L'any 1966 es van restaurar la façana i el campanar, obra de Josep Antoni Coderch de Sentmenat. Als anys 90, sota la direcció de l'arquitecte berguedà Lluís Buixader, es va fer la restauració de tot l'interior, església i cambril. La cova que es troba adossada a la Roca de Queralt és un oratori conegut com la Cova de Santa Helena, lloc on la tradició situa la troballa de l'imatge de la Mare de Déu de Queralt per un pastor. El dia 8 de setembre se celebra la gala, la gran festa del santuari.
Una panoràmica del pantà de la Baells. Berga i part del Berguedà des del mirador de la Cova. Reposem de la caminada en la terrassa del bar. La font. Visitem el bar i gaudim de les panoràmiques. El bar també és l'accés al funicular. Els locals per a les colònies de vacances i altres trobades, on ara es fan importants millores, i la botiga són espais que sempre hom pot visitar. Prenem l'autocar per dirigir-nos a Sant Corneli. Berga es troba al bell mig del Berguedà, al peu de la Serra de Queralt i de cara a la vall del Llobregat. En la seva extensió inclou l'antiga colònia tèxtil de Cal Rossal i la Vall d'An. Berga es remunta al territori dels vergistans, on s'aixecaria el Castrum Bergium de la República de Roma. La carretera passa arran del castell de Sant Ferran. Des de l'autocar distingim l'església de Sant Francesc del segle XIV. La patum que Berga celebra per Corpus és coneguda arreu del món. Fent el camí cap a Sant Corneli, gaudim d'unes vistes espectaculars del pantà de la Baells, embassament que pertany al riu Llobregat. La presa està situada al municipi de Cercs. També s'estén pel terme de Vilada. Regula la conca alta del riu Llobregat, abasteix d'aigua l'àrea metropolitana de Barcelona i també genera energia hidroelèctrica. Passarem just a tocar de la central tèrmica de Cercs. L'alçada de la presa és de 102,3 metres. La longitud de coronació és de 302,4 metres. La capacitat de l'embassament és de 109,5 hectòmetres cúbics. La superfície de l'embassament és de 364,7 hectàrees i la superfície de la conca és de 535 quilòmetres quadrats. Des de l'àrea recreativa Molí del Cavaller es pot accedir a una zona de pícnic a tocar al pantà. Hi ha a més un servei de bar, on pot fer rem, tir amb arc i paintball. Posem els peus a Sant Corneli, no es pot negar que no ha perdut l'encant d'antiga colònia minera. Ens trobem al terme municipal de Cercs. Aquesta colònia s'està recuperant i restaurant. Carrer de Santa Bàrbara, patrona dels miners. Església dedicada a Sant Ciprià i Sant Corneli. Els safareigs foren molts anys el punt de trobada de les dones i de la mainada. Al llarg de l'any rentaven la roba dels miners. Aquests safareigs foren l'escenari de la pel·lícula Fogueres en la nit, un drama, l'any 1936,
film dirigit pel suís Arthur Porchet. L'empresa Carbons de Berga, societat anònima propietària de la colònia minera, va posar a la venda l'any 1988 els habitatges a preus molt baixos, cosa que va facilitar que molts miners les poguessin comprar i també que s'instal·lés una població temporal que ha restaurat els habitatges com a segones residències. A la colònia gaudim d'un bon dinar i del bany. La Carol, la nostra guia, també participa del bany, apuntant-s'hi com ho fan altres membres del nostre grup. Una breu passejada per l'esplanada del Museu de les Mines de Cercs i donem per acabada l'excursió.